La cartoixa d'os que acull aquests dies el rodatge del darrer treball del cineasta mallorquí Agustí Villaronga. Incierta Glòria és l'adaptació cinematogràfica de la novel·la homònima de Joan Sales, una història de passions amoroses i d'amistats traïdes en temps bèl·lics al front d'Aragó. La pel·lícula, que disposa d'un pressupost de 3,2 milions d'euros, tanca la trilogia sobre la guerra civil espanyola que Villaronga va encetar amb El Mà i Pa Negre. Mercè Borràs, Oriol Pla, Bruna Cosí i Núria Prims protagonitzaran aquest film. Incerta Glòria té molta disquisició filosòfica, inclús cristiana, de la religió, diguéssim. Tot això ho han tret en benefici de que l'obra sigui molt més oberta a la gent, que les emocions siguin més primàries, molt més fàcil d'aferrar-se, diguéssim, el que li passen a aquestes persones. Això és probablement perquè li arribi molt a la gent. I després l'envoltori que té és un envoltori... Bé, estic molt content.